La història del Camp de les Lloses. Entrem a la sala monogràfica dedicada a la història del Camp de les Lloses. L'inici de les excavacions arqueològiques científiques d'aquest jaciment es remunta a l'any 1991, quan comencen les prospeccions arqueològiques en motiu del projecte d'urbanització del solar. El bon resultat de les mateixes van portar una segona intervenció, l'any 1993, per tal d'excavar en extensió un sector del jaciment i valorar-ne la seva importància. Atès el seu gran valor, l'any 1995 és declarat Bé Cultural d'Interès Nacional. Aquesta categoria dona protecció definitiva al jaciment, que des de l'any 1997 i de forma continuada fins a l'actualitat, és objecte d'excavacions sota projectes de recerca amb la participació d'estudiants a les diverses universitats catalanes, espanyoles i europees. L'any 2003 el jaciment passa a ser propietat municipal i el 2005 s'inaugura el Parc Arqueològic i el Centre d'Interpretació.